Me pareix molt bé, perquè això dona a entendre que l'Ajuntament és democràtic i que pregunta al poble el que vol per fer festes. A mi m'ha paregut mal. Per què t'ha paregut mal? Pues perquè si anem a preguntar tot, les coses importants és el que hi ha a preguntar, si fan bous, si fan vaques o gallines en sabates. El que me pareix mal és que facin mal als d'això, però és una festa popular de tota la vida. Molt bé, a nivell de poble, perquè si hi ha tota la gent, la que estigui a favor, la que estigui en contra de certes coses, saber qui són i per què comenten així. És un tema que ja no decideixes tu les coses, sinó que les decideix el poble. I si damunt l'enquesta aquesta, que és molt fiable perquè la vaig veure en internet i és una de les més fiables, doncs millor encara, així és el que el poble ha volgut. Bueno, l'enquesta popular ha sigut un enorme èxit de participació, hem trencat tots els records de participació de processos semblants en altres pobles i això es deu al gran talent democràtic del poble de Silla, que s'implica moltíssim. Hem duplicat el percentatge normal, que sol estar en un 10 o 13%, nosaltres hem tingut un 27%, també per la implementació de la possibilitat de votar per internet, el qual ha facilitat moltíssim la votació, era una de les meves prioritats. I estem molt contents perquè el poble ha parlat, això en democràcia és el que ha de ser, i ara el que cal és aplicar el resultat, que és molt interessant, perquè sí que ha demostrat una gran responsabilitat i una gran sensatesa, decidint un punt intermig en el qual tots puguem conviure amb millor, amb més facilitat i amb més harmonia.